Estàs bé? No ploris, petitoneta. Mira, et donaré una mossegadeta de panet amb formatge. T'animarà? No? No m'ho puc creure. No vols formatge? No tinc gana perquè estic trista. I per què estàs trista? Conta'm, vinga. Jo volia patinar amb sus teus patins, però no me van bé. Són molt grossos per jo. Perquè jo tinc els peus molt més grossos, és per això. Ai. Sí, molt més grossos. Clar, i per això estàs trista, perquè no te pots posar els meus patins. Per això. No! Ai. Estic trista perquè jo voldria ser com tu, però tu i jo som molt diferents. Què vol dir? Tenim moltes diferències. Jo tenc cua i tu no en tens. Jo tenc llargues ses orelles i tenc llarg també es musell. Tu ets gran perquè ets humana, per jo sou alts com gegants. Jo som una simple rata, només faig 2 o 3 pams. De sa cua a ses dents, de ses mans fins als peus, per davant i per darrere, tu i jo som molt diferents. I tu no tens peu. Ai, però Pan, que és una sort que siguem diferents. De veritat? Clar, perquè si tothom fos igual, tots mos pareixeríem i el món seria molt avorrit. Saps una cosa, Neus? Que ja no estic trista! Tenim moltes diferències. Jo tenc cua i tu no en tens. Jo tenc llargues ses orelles i tenc llarg també es musell. Tu ets gran perquè ets humana, per jo sou alts com gegants. Som una rata polida, només faig 2 o 3 pams. De sa cua a ses dents, de ses mans fins als peus, per davant i per darrere, tu i jo som diferents. De sa cua a ses dents, de ses mans fins als peus, per davant i per darrere, tu i jo som diferents. De sa cua a ses dents. Ai. Neus, estic contenta que siguem diferents. Sí? Així m'agrada. I saps quina és una de les principals diferències entre els humans i les rates? No, quina? Que a les rates mos encanta el formatge i a els humans no. És vera? I no, així comprendràs que me vulgui menjar el teu panet de formatge. Que bo! El món seria tan avorrit si tots fóssim iguals. Ja ho crec.